I aquí continuem amb la Ràdio Marató meravellosa que fem cada any aquí a Sant Joan d'Espí. No només per recollir una joguina per a aquests nens que no tenen la, la sort d'estar bé familiarment, les famílies, estar una miqueta així, passar-lo malament i nosaltres des d'aquí volem recollir moltes lloguines i com no els nostres companys dels programes que també s'han volcat en fer aquest... Aquest també seny de, de dir, nena, posa tot seny, una miqueta de cap, perquè cap nen se queda sense joguina. I ara, en aquesta Ràdio Marató, continuem amb altres companys, com només ni menys que tenim a Joan Manel Fernández. Què tal, Joan Manel? Hola, que hi ha salutacions a tu i a tots els oients d'aquesta magnífica recapta. Pues, aquesta recaptació ja saps que és per, per recollir una lluïna i després te preguntaré el que tu tens que dir-li a tots, aquest missatge perquè tothom porti una lloguina a la Creu Roja o aquí a la Ràdio Marató, perquè no demanen cèntims, demanen un somriure per a aquests nens, ni més ni menys. A veure si entre tots ho fem possible, que aquest any cap nen se quedi sense lloguina. Joan Manuel, explica als oients com se diu el teu programa, quin dia s'emiteix i de què tracta el teu programa. Bé, eh, el uh... El meu programa es diu Actualitat i s'emet aquí per Ràdio tot, d'Espí tots els el dissabtes. dissabtes de 14 a, dures, a, a 3 de la tarda. Ja m'avanço jo perquè no es quedi enrere ningú que de 14 a 15 hores els dissabtes aquí a Ràdio d'Espí escoltant a Joan Manel. I explica el contingut. Bé, eh, des d'Atualicat el que fem és apropar a tots els oients la música feta a casa nostra Música en català a través d'agenda de concerts i recitals arreu de tot el territori, també de notícies d'actualitat eh, efemèrides, en recordem les efemèrides de la setmana i normalment també cada programa eh, té dues entrevistes d'actualitat de manera especial presentant eh, discos que van sortir a, a la palestra, que van sortir al mercat i, i són d'actualitat. Clar que sí, companys. Tenim un programa que tots els dissabtes no us podeu perdre, de 14 a 15 hores del migdia. El Joan Manuel nos farà veure la bona música que se fa aquí a Catalunya, el dona veu a aquests concerts de Catalunya, aquests músics catalans, i li dona veu, li dona eh, xispa, la dona tot el que t'ha de donar. Doncs, pues, eh, Joan, eh, què anava a dir? Dóna'm un hashtag maco, un missatge maco perquè tots els oients que estan a la mateixa escoltant, com els que estan veient per les redes socials, portin un regal aquí per a, cap, per a tots els nens. Bé, bueno, per tots ja sé que no, però com que portin un parell o un ja estaria bé. Dona'm un missatge perquè tothom s'animi a vindre a la Creu Roja o aquí a la ràdio a deixar aquesta lloguina. Bé, normalment, la canalla és eh, el sector més desfavorit no? de la nostra societat. És el sector que no coneix allò que l'envolta i que, per mi, eh, té més eh, necessitat. Eh, llavors, un tema com aquest de poder recaptar joguines per la canalla que ho necessita, o sigui, que no en té, perquè no tota la canalla té joguines per aquestes dates, doncs, em sembla magnífic. O sigui, espero que tota la població es boqui i, i vagi a l'emissora de ràdio a portar les seves joguines i entre tots farem una feina molt ben feta. Doncs pues, company, moltíssimes gràcies per la teva participació. Ja sé que tu has deixat aquí ja també un, un detall per un d'aquests nens, perquè no sé se què sense joguina. I des d'aquí farem un fragment d'aquesta bona música que tu punges aquí a Actualitat cada dissabte de 14-15 a 15 hores i posarem un fragment perquè tothom l'escolti i disfruti del teu programa. Perfecte. Moltes gràcies, company, Perfecte. i una abraçada molt forta. Gràcies. Gràcies i atonets per tots i totes. Moltíssimes gràcies, company. Amics i amigues, nens i nenes de la sala, de nou és tot un plaer el poder compartir temps de ràdio a prop amb vostre. Això és actualicat, Actualitat, l'actualitat de la música de casa nostra amb agenda, notícies, efemèrides i també un parell d'entrevistes. Avui la primera serà amb l'artista valenciana Sandra Montfort, que acaba de treure el que és ja el seu segon disc, el títol La Mona. I la segona entrevista també ens arribarà des del País Valencià. Serà amb la formació al diluvi, que també té nou disc al sisè el títol El primer ball. Comencem i avui ho fem amb Anaïs Vila que acaba d'avançar una de les cançons del que serà el seu quart disc que sortirà al mercat a finals del mes de gener i que portarà per títol Ara Sempre. Ràdio l'emissora de Sant Joan d'Espí, et desitja bones festes.